3 partits, 3 victòries i ja és a vuitens de final de l'Obert d'Austràlia. Victòria en 3 sets davant de l'australià Alex de Minaur, número 29 del món. Quan no és a la primera, ho intenta a la segona, i si no, la tercera és la bona. El jove australià, de mare espanyola, també ho ha intentat, però no ha estat rival per al número 2 del món, sobretot quan el manacorí ha posat damunt la pista part del seu millor repertori. Hi ha coses que no s'obliden. 6-1 ha guanyat Nadal la primera mànega. La mateixa tònica ha continuat el segon set. Nadal ha dominat i Minaur s'ha defensat tant com ha pogut. La darrera paraula sempre ha estat del manacorí. 6-2 ha acabat aquesta segona mànega. I am just exciting. It's very excited anytime that I have the chance to be healthy. I'm playing again, so just try to enjoy every moment on court. Nadal s'ho torna a passar bé. El tenista manacorí ha estat sempre superior, però Minaur també ha anat de menys a més, sobretot al tercer set. Amb el 5-4 al marcador, l'australià ha aixecat fins a 5 pilotes de partit. I també aquí, Nadal ha sabut esperar el moment. Pilota fora de Minaur, punt, set i partit de Rafael Nadal. I think I played a very solid match, and I want to congratulate Alex for a great start of the season. I think he has an amazing future. Rafael Nadal intentarà un lloc als quarts de final contra Thomas Berdych.